bé, ja sóc a casa. Ara el primer és fer la compra. L'Eva m'ha dit que el nou web Condisline és molt fàcil i còmode. Vaig a provar-lo. Condisline.com. Selecciono idioma i m'enregistro. Perfecte! Que fàcil! Així m'agrada. Ja sóc al súper. Molt intuïtiu. Genial. Es pot comprar per receptes. M'encanta. A veure quines hi ha i ho provo. Crec que ja ho tinc tot. Faré el pagament. Això està molt bé. Sempre em deixo alguna cosa, però avui, fent la compra al web condisline.com, ho tinc tot. I a més, l'endemà ho tinc a casa. Fantàstic! D'aquesta manera tinc més temps per a mi i per als meus. Condisline.com. El teu súper en un clic.